Avui al Petit Celler, Montferran. Seguim recomanant-vos els lots per a aquestes festes. I a la segona part, gener i ventura. Benvinguts al Petit Celler. Doncs vinga, desembre del 2012, aquest és el sumari del programa del Petit Celler que veureu a continuació. Comencem en Montferran i una molt bona ja proposta per a aquestes festes, un bon cava de Montferran a taula. Els coneixem tot seguit. Coneixem una miqueta la història de Montferran, que bé, ja heu passat per aquí pel programa altres vegades. Avui per això tenim la sort de tenir la responsable de màrqueting en aquests temps en els que estem vivint. És molt important, no? Suposo, tenir una bona imatge, un bon producte sobretot, que a vegades no ens cridi més l'atenció la xapa de cava que no el que hi ha dins. I estàvem comentant ara fora de càmera el tema curiós de que teniu un etiquetatge molt concret, que jo he vist moltes ampolles de cava i això vostre és molt significatiu, de que hi ha algú que se'n cuida, no? Gràcies per la data. Del màrqueting. Sí. Vam intentar, ara fa uns anys, vam fer el canvi de tot l'etiquetatge i vam intentar conservar l'esperit de Montferran, això sí, amb etiquetes com per exemple la del Blanes Nature, que té el lacre, té la forma, diguéssim, la tradicional de la casa, i a l'hora d'entrar amb la nova gamma que veieu aquí, que és la gamma dels pioners, vam intentar que el llenguatge, o sigui, l'ordre de lectura fos exactament el mateix que tenim acostumat els nostres clients. En primera instància ens trobem quina és la marca, que és Montferran, quin elaborat de Montferran ens estem bevent, que és el Blanes Nature, si és una reserva, un gran reserva, i després el buquet. Aleshores, exactament, l'ordre de lectura sempre és el mateix. Una altra particularitat que vam afegir és la cinta i la contracinta, que té la utilitat de que quan introduïm l'ampolla en una taula dins d'una xampanyera, continuem conservant la marca a la vista, perquè evidentment l'etiqueta s'ha quedat enfonsada en els glaçons. Normalment obrim l'ampolla de cava, traiem tot el... i ho fiquem allà i queda el vidre de color verd o fosc. Universal, diguéssim, no podries distingir quina marca estàs bevent. Sí, perquè a primera vista sembla que tots més o menys siguin igual, potser un to més gris la primera. Clar. Les altres tenen l'explicació de que siguin iguals perquè és per nosaltres la línia que li diem la línia dels pioners. Totes tenen el nom d'un fundador de la marca, Agustí Vilaret, el 1865 ja va treure les primeres ampolles d'escumós de la casa. Berta Bosí, uns anys després, es va cuidar del celler, era l'esposa de Rodolf Burlon, que era el primer enòleg en formació estrictament de la xampanya que va treballar a Catalunya. Aleshores, aquesta senyora va defensar les caves en situacions molt dures i, en homenatge a ella, hem tret aquesta línia, que són 3 bertes, l'única de la casa que té 3 mides d'ampolla, la família de 3 ampolles. La mitja ampolla, l'ampolla... Exacte, aquesta és la germana petita, la germana gran i la mare, que és el Magnum. El Magnum és l'ampolla potser més significativa també per festes, no? Ara? Exacte. És una bona manera d'arribar a sorprendre la gent, no? Mireu què he portat, no? Home, obrint un Magnum, doncs representa que és per una gran taula, no pot ser per una taula de 3 o 4 comensals, a menys que estiguin molt animats a beure cava, perquè això és com beure's en dues, diguéssim. Heu rebut un premi, seguim parlant de màrqueting, després parlarem del producte en si, de com és aquest cava. Heu rebut un premi, parlem de l'International Wine and Spirit Competition de Londres. Exactament. Què és això? Hem tingut l'honor que ens donin el guardó al millor celler de l'estat espanyol. Aleshores, això per nosaltres ha estat una fita molt important i ho estem celebrant molt i n'estem molt contents. És una bona manera d'acabar el 2012, no? I tant, i començar el 2013 amb molta empenta. En Cristian del Petit Celler ens ha obert una ampolla d'Agustí Vilaret, que és el cava que tastarem avui. Explica'ns una miqueta, potser fixant-nos en l'etiqueta, que és el que tenim entre mans. L'Agustí Vilaret és un gran reserva, una collita del 2007, i a més és un extra brut, però
de grans reserves n'hi ha molts, però aquest té la particularitat de que té un 70% de chardonnay en el seu cupatge. O sigui, té el cupatge tradicional en equilibri, però un 70%, vull dir, la proporció entre ells és més o menys igual, però l'Agustí Vilaret té aquest 70% de chardonnay. Se li dona un puntet Xampanyat, no? Exacte, i després ens transmet una olor molt de chardonnay. És molt apte pels Nadals perquè pots provar-lo des d'una amanida, el pollastre típic o el capó, i pots posar-lo des del principi fins al final perquè, a més, per Nadal el primer plat o l'aperitiu fins i tot és molt abundós, normalment. O sigui que l'Agustí Vilaret s'hi escau perfectament. La criança que li dona al ser un gran reserva, com veus, li dona una bombolla fina, molt harmònica, una corona molt fineta, molt maca, i que és molt plaent a la boca. Tu, si ara estàs convidada, et convido a dinar a casa meva per Nadal, quin dels vostres productes portaries? El portaries una mica de cada? No, jo en triaria un. M'agrada començar amb un i acabar amb un. Sí? Sí, i aleshores et preguntaria que què faries de sopar. I aleshores, en funció d'això, triaria el cava. Bueno, si és per dinar, fem un dinar. Doncs aleshores jo triaria un gran reserva. Sí? Un gran reserva? Sí, sí. Sí, un gran reserva, perquè a l'hivern acostumaries a fer una cosa més calenta, més condimentada, llavors jo me n'aniria cap a un gran reserva. Si em convides a l'estiu, potser aleshores seria un reserva, perquè m'imaginaria una amanida o un plat més fàcil. Però aquí flirtejant una mica en directe. Ja hem quedat 2 vegades per dinar. Molt bé, hem quedat 2 vegades. Bones festes. Gràcies. Igual que tota aquesta gent que ens està veient, traurem un Montferran a taula i pensarem en vosaltres. Gràcies. Merci, bona festa, bon any. Salut.